Sonen les notes d'aquesta veteraníssima sintonia en aquesta ràdio pública de Ràdio 4, que comença una nova edició de l'altra ràdio, la del dimecres 30 de setembre, en horari de migdia, repetició del programa dissabte ja 3 d'octubre a les 11 de la nit. Benvinguts, benvingudes, nova edició del magazín de la cultura audiovisual i tecnològica de Ràdio 4. La gent de l'altra ràdio avui estrenant, obrint l'edició número 2392. Buenos días. Tengan todos ustedes, mis queridos radioyentes. Hola, amigos. Presentamos este programa pero con sentimiento de la calle. In authentic Latin beats. Pero si quieren saber un poco más de qué se trata, ¡arranca y vámonos! A la tercera arrenquem. És que el motor a vegades falla una mica. No, està tothom aquí en perfectes condicions i amb moltes ganes i amb tot el cor per acompanyar-vos els propers minuts amb cultura tecnològica i audiovisual. Obrirem programa amb la tertúlia de la ràdio i la televisió internacional. Posaran tot el cor i tota la informació el nostre company periodista Santi Riera i el president d'honor de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona, Francisco Rubio. Ràdio i Televisió Internacional, a dos els primers minuts de l'altra ràdio. Després esperem contactar amb el catedràtic Josep Lluís Micó, catedràtic de Periodisme de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals, Blanquerna. Espai de radioafició a dues bandes. Radioafició amb la presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor, la Xari Bermejo. Radioafició amb el president de l'Associació Radioaficionats de Catalunya, Joan Pere Miquel. La previsió en aquest últim espai de setembre, o diem-ne ja de principis d'octubre, els que els escolteu a la repetició del dissabte, és tancar amb en Pitu Martínez. Ell és mestre, ell ve a l'altra ràdio a parlar de l'altra ràdio a l'escola. Tot el cor també hi posa el nostre company a la realització tècnica i control de so, Jordi Costa, la seva salutació i la meva sintoniqui a la direcció i presentació. D'un president d'una entitat de radioafició catalana, de l'Associació Radioaficionats de Catalunya, que acabeu d'escoltar, en Joan Pere Miquel, a una presidenta que jo ja l'estava esmentant ara fa pocs minuts quan parlàvem amb Joan Pere Miquel, que és la presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor, que és la Xari Bermejo, també molt content de que el Mike Delta Víctor formi part d'aquest gran equip de l'altra ràdio, específicament la seva presidenta, la Xari Bermejo. Benvinguda a una nova temporada, Xari. Ara jo deia amb en Joan que, deixeu-me dir avui públicament, l'esforç que va suposar ja fa mesos de tirar endavant l'Alfa Mai 40 Lima Alfa Romeo, indicatiu especial a les bandes de radioafició, indicatiu bastant estrany i molt atractiu per a les radioaficionades i radioaficionats, que doncs amb la suma col·lectiva de Mike Delta Víctor, de l'Arcat, Unió Radioaficionats de Barcelona, Unió de Radioaficionats de Catalunya, la gent de l'Àrmic, la gent d'Esquixots Internacionals, una mica la suma de la radioafició catalana amb el sentit més ampli de la paraula, va ser un èxit pel nombre de comunicats, per l'interès que va suscitar, i doncs jo vull agrair públicament a totes les entitats, específicament Mike Delta Víctor i altres companys que també van portar la gestió dels logs, tot el món aquest digital de verificació, que suposa una gran feinada, i jo crec que tots plegats vàrem quedar sumament satisfets per l'interès internacional que va suscitar el nostre indicatiu dels 40 anys del programa. Doncs sí, hola, Cinto. Doncs sí, va ser una activitat que ens va agradar moltíssim, ho vam passar molt bé, van ser uns dies plens de ràdio a totes les bandes, a tots els modes, o sigui que va ser una activitat conjunta de moltíssimes associacions d'aquí de Catalunya, molt potent, on van participar tots amb moltíssimes ganes i molta il·lusió. Va ser tot un èxit. 15 dies, amb un èxit espectacular de nombre de contactes, amb diferents bandes, diferents modalitats, i la gent de Mike Delta Víctor sou incansables, perquè heu fet coses entremig, però és que ara la iniciativa que ens presentaràs es farà el mes d'octubre, oi, doncs el dissabte que escolteu la repetició, doncs ja esteu un 3 d'octubre, diem-ne, pocs dies vista, i lliga, en aquest cas, així com el nostre indicatiu lligava radioafició i 40 anys un programa de ràdio com era l'altra ràdio, en aquest cas lliga el món de la radioafició amb el món del ciclisme i específicament una competició que també va sumant anys i que té força audiència i força seguiment. Què teniu ara entre mans cara a aquest mes d'octubre?
Doncs bé, primer de tot és donar-te les gràcies, Cinto, per comptar un altre cop amb Maideta Víctor per la nova temporada de l'altra ràdio. I bé, doncs com tu ja has comentat, avui et parlaré d'una activitat que portarem a terme entre els mesos d'octubre i novembre, que són els dies 19 del 10 del 2020 i 8 de l'11 del 2020, tots dos inclosos. L'associació membre de Maideta Víctor, l'European Rose Club, posarà a l'aire l'indicatiu especial Eco Gold 5 Víctor Charlie Eco, amb motiu del que estaves comentant de la 75a edició de la Volta Ciclista a Espanya. Per tant, aquesta cèlebre Vuelta, no? la Volta Ciclista a Espanya, 75 anys ja en funcionament. Cal recordar que Catalunya té la tradició de la Volta Ciclista a Catalunya, que té més anys que la Vuelta, entre altres coses perquè Catalunya tenia una federació de ciclisme molt abans que ho tingués l'estat espanyol. Hi ha hagut molts esports que primer va tenir les federacions catalanes i després van existir les federacions espanyoles. El ciclisme va ser un d'aquests esports. Aquí ve que la Volta Ciclista a Catalunya, que organitza el Sants, té molts més anys que la Volta Ciclista a Espanya, però 75 anys. Ara, una curiositat, perquè som més al món de la radioafició nosaltres que dels esports. L'European Ros Club, que forma part de la vostra entitat, a on està ubicat? Doncs mira, és una associació de novel·la d'aquí d'Alacant i bé, normalment les seves activitats gairebé sempre són digitals. Per tant, col·laboració interessant a les bandes digitals. Quina estructura molt per sobre, perquè les bases ara direm on es poden consultar, però per citar una mica oïdores, oïdors en sentit ampli de lo que feu les radioaficionades i radioaficionats, què s'ha de fer per participar en aquesta iniciativa la gent que té indicatiu? Doncs mira, tots aquests radioaficionats que obtinguin un determinat nombre de contactes podran obtenir un diploma acreditatiu de la Volta Ciclista. Llavors són tres categories de diploma: bronze, realitzar un mínim de 2 contactes, argent, realitzar un mínim de 3 contactes o realitzar un mínim de 5 contactes. Però a més, cada diploma es podrà obtenir en 4 modes diferents: mode SSB, mode Charlie Whisky, mode digitals i el mode mix. També els contactes que es realitzin el mateix dia o la mateixa banda o moda es computaran com contactes duplicats i no es comptabilitzaran per l'obtenció del diploma. I a més també aquest diploma es trobarà al radioescoltes. També Maideta Víctor d'X Group participarà en aquesta activitat i sortirem a l'aire amb l'indicatiu que ja hem comentat, la Eco Gold 5 Víctor Charlie Eco. I també comentar que la nostra associació s'encarregarà de la gestió del diploma automàtic. Tots els contactes es confirmaran mitjançant els sistemes de confirmació digitals EQSL i LOU. I ja sabeu que tota la informació la podeu trobar a mydeltavitor.com, a europeanroseclub.com, a qrz.com i també al Facebook de l'altra ràdio. Efectivament, si aneu a mikedeltavictor.com o aneu al nostre Facebook, a més tindreu la possibilitat, que val la pena de fer-ho, hem publicat també a través del Twitter de l'altra ràdio, de veure un d'aquests diplomes, no? Unes fotos magnífiques de ciclistes, tot el que seria els diplomes que s'atorgaran en aquesta iniciativa de l'Eco Golf 5, Víctor Charlie Eco, en llenguatge de radioaficionats, Eco Golf 5, Vuelta Ciclista a Espanya. Ens ho ha explicat la presidenta de Mike Delta Víctor, la Xari Bermejo, que retorna el programa d'aquí un mes. Gràcies, Xari, que vagi molt bé aquesta iniciativa i, escolta'm, a banda de fer ràdio, també agafeu la bicicleta, que no per fer competició, però per fer bones passejades, segur que també ho feu de tant en tant, les radioaficionades i radioaficionats. Doncs sí, i tant, això sempre va molt bé. Una abraçada i ens sentim. Bona ràdio, bones pedalades.